Senyora Gibert, té la paraula. Bueno, primer de tot, em volia disculpar amb el senyor Álvaro Benejan, que abans li he dit. Ha sigut una fragor de... Si ja li ha semblat que era jocós, no era jocós, però a vegades, no, la constatació de que estem tan diametralment, tan perfectament diametralment oposats ideològicament, doncs mira, en aquella... Mira, m'ha sortit així. Normalment no ho faig, però demano disculpes, ho he fet abans en privat i ho faig fer consti en acte. Perquè no m'agrada i demano que no ho facin i llavors doncs està bé també. Tenim dues preguntes. Una, si ens poden confirmar que efectivament l'empresa concessionària dels serveis de neteja dels equipaments públics té unes pràctiques no remunerades, parlo de CLECE, canalitzades pel SOM. Això ens ha explicat uns treballadors, però nosaltres ho preguntem per confirmar-ho, i ja ens ho contestaràs, Cristina. En tot cas, ens sembla que no compleix molt el criteri de pràctiques no remunerades ni de massa, és una mica estrany. I l'altra pregunta que tenim és a la Carmela, és els criteris exactes per al canvi d'ubicació un altre any del Quinto de Sant Cugat, del pavelló d'esports, on s'havia fet una inversió municipal, on era un equipament doncs, que havia costat bastant d'adequar-lo i ara es torna a canviar. Preguntar quins han sigut els criteris. Gràcies. D'acord.